presentem avui la ruta del TAS, esta ruta del TAS 2022, una ruta que evidentment ve després de 2 anys de parada tècnica per diguéssim, com a conseqüència de la pandèmia, i una ruta que ve amb més ganes que mai, una ruta que participarà en 27 establiments del nostre municipi, una ruta que són 3 rutes en una, perquè és una trilogia de rutes, perquè tenim la ruta del TAS salat, la ruta del TAS dolç i la ruta del còctel, del TAS de còctel. Per tant, ho tenim tot, tenim salat, dolç i beure. Per tant, tenim l'excusa perfecta per a vindre la Ràpita a disfrutar de la ruta del TAS. Més de 10 anys organitzant aquest esdeveniment, organitzant aquesta ruta del TAS, i per tant és l'excusa perfecta per a vindre la Ràpita el cap de setmana del 4 de juny, del 12 de juny, els 2 primers caps de setmana, vindre la Ràpita a disfrutar de les tapes, a disfrutar en definitiva de l'ambient rapitenc, de l'ambient de terrassa, de l'ambient de taverna, en definitiva a disfrutar de tots aquells plats i còctels que han elaborat els establiments del nostre municipi en tot el carinyo del món, i sobretot en producte de qualitat, en producte quilòmetre zero. Nosaltres hem preparat una brocheta de tonyina macerada en una miqueta de romer i soja, acompanyat en unes xerris, i bueno, ha quedat molt bé, té un bon sabor i penso que agradarà a tothom. Pensem més que res un ingredient bàsic de dir, doncs, enguany lo farem de tonyina, i sobre això doncs, busquem una combinació que digui bé. He portat per a presentar-vos el Gin Blue. El Gin Blue és un gin tònic com tots els gin tònics, però en comptes de donar-li un toc amb llimona, que li donem tots, li donem un toc amb taronja amarga. Queda molt bo, és diferent, refrescant, i el teniu allí per a provar-lo si voleu després. La gent del territori, que té les portes obertes, que gastronòmicament se ho passarà molt bé, hi ha molt de local, i és una ruteta que en una tarda ne fas unes quantes i t'ho passes molt bé. Aquelles persones que participen i que aconsegueixen 6 segells dins del passaport de la ruta poden participar en un sorteig, poden participar, diguéssim, els ciutadans en un sorteig, en premis, en 3 premis, i evidentment un reconeixement també per a les 3 tapes més premiades. És a dir, hi haurà un premi a la millor, al millor TAS salat, un premi al millor TAS dolç i un premi el millor TAS de còctel. Els participants tindran diferents premis per haver participat, per haver, diguéssim, disfrutat de la ruta del TAS, i a la vegada haver aportat la seva opinió per saber quin és, segons la ciutadania, segons, diguéssim, els participants, el millor TAS d'esta ruta del 2022 aquí a la Ràpita.